Doncs jo sóc enginyera de l'energia, vaig estudiar enginyeria de l'energia a la UPC aquí a Barcelona i he estat treballant en sectors relacionats amb l'energia, sobretot amb temes de sobirania energètica, i ara mateix treballo en una cooperativa de segon nivell des d'on impulsem projectes de transició energètica justa. És important incorporar la perspectiva feminista en la transició energètica perquè aquesta sigui més justa i democràtica, posant les necessitats al centre, posant la vida al centre i, per tant, fent de l'energia un bé comú i no una mercaderia. Des del meu punt de vista, les polítiques de remunicipalització, de relocalització i distribució de l'energia són una política feminista. És a dir, són mecanismes per apropar l'energia a la gent perquè deixi de ser una cosa etèrea, llunyana, un número complex i esdevingui una cosa que podem entendre, que podem gestionar entre totes de manera sostenible i per cobrir les nostres necessitats. I per això, per mi, remunicipalitzar o portar a allò local la generació, distribució i usos d'energia és un pilar fonamental per a una transició energètica més ecofeminista.